La biblioteca del CEFE, que com us explicàvem en l'anterior vídeo, ha canviat de seu. Ara estem al carrer Pau Claris 156. Editarà cada mes un petit vídeo en el que us explicarà alguna de les novetats que tenim en qualsevol dels àmbits que toca la biblioteca del departament. En aquest sentit, cada mes us farem un petit vídeo d'uns 3 minuts en el qual us comentarem alguna de les novetats. Aquest cop anirà a càrrec la presentació de la responsable de la biblioteca, la Montserrat García, que us explicarà el llibre La víctima en el derecho penitenciario del Javier Niscal. Aquest llibre, jo voldria destacar el capítol 4, que parla dels mecanismes de protecció a la víctima del delicte en el nostre sistema jurídic. És força interessant de com l'autor explica tots aquests mecanismes, per exemple, els que són a càrrec del propi infractor, els que són a càrrec de la societat, com ho va detallant de manera força clara, fins i tot pels que no som juristes. I també pels juristes és un tractament d'aquesta importància que dona la víctima que, com a bibliotecari, jo no he vist a gaires llibres, per tant, a molts juristes també els hi pot interessar. També el capítol 6, quan fa especial referència a les víctimes de violència masclista i tot el que comporta de quina intervenció es fa de tractament penitenciari en aquests autors del delicte de violència masclista o de violència de gènere en el medi penitenciari, en el règim ordinari, en el règim obert. I a l'apartat 6 i a l'apartat 5, a tots els mitjans telemàtics que s'utilitzen per control d'aquest autor de violència masclista i quin és el protocol per una persona que ingressa en el medi penitenciari i està utilitzant aquests dispositius. Que això també doncs, és important, es veu doncs, tot el protocol i això ho estableix molt bé l'Estatut de la Víctima. I llavors, finalment, el capítol 7, on que explica els canals concrets de participació d'aquesta víctima establerts per l'Estatut de la Víctima, de la llei del 2015, de l'Estatut de la Víctima. Una banda és la participació d'aquesta víctima en l'execució de la condemna i sobretot, i això ho ressalta l'autor, la participació de la víctima durant el compliment de la condemna. Perquè l'autor aposta per una justícia restaurativa, perquè dins del compliment de la condemna s'estableixin programes de mediació o de justícia restaurativa que facin que l'autor del delicte hi hagi un canvi, no? Hi hagi un penediment d'aquesta conducta que ha tingut i es posi en el lloc de la víctima i hi hagi una connexió amb aquesta víctima. I per l'autor, el moment millor de fer això és durant aquest compliment de la condemna, on hi pot haver un canvi. I això no és en menysteniment de l'autor del delicte, del penat. No és un menysteniment, sinó que és com un compliment total d'aquest objectiu de la Llei General Penitenciària, que era la reinserció del penat. I per això ell diu més justícia restaurativa i menys justícia retributiva.